A la Identitat Empresarial d'avui ens allunyarem una mica del nucli antic d'Olot per conèixer una quiropràctica que fa 3 mesos que ha obert el seu negoci a l'Avinguda 11 de setembre. Seguidament tornarem al nucli antic per conèixer 3 establiments que treballen colze a colze al carrer dels Sastres, una coneguda botiga de joguines, una sastreria amb dècades de recorregut i un forn de pa obrador a la Vall de Bianya. A l'Avinguda 11 de setembre hi trobem una consulta pràcticament nova de trinca, fundada el novembre de 2016. Parlem del Centre de Columna Vertebral d'Olot. Doncs estic visquent des del setembre i vam obrir la consulta al Centre de Columna Vertebral d'Olot, Quiropràctica i Salut, el 5 de novembre. La Gemma Ferrer és quiropràctica i llicenciada en Psicologia Clínica i ens explica en què consisteix la quiropràctica. La quiropràctica és la professió sanitària, de fet és la segona professió sanitària al món, que tracta l'organisme de manera holística, que diem, de manera general, tant a nivell físic, com estructural, com emocional, com funcional. A vegades, sovint, per estrès, per toxines alimentàries, ambientals, per pensaments, per emocions, per postures, per traumatismes, una o més vèrtebres perden la seva mobilitat natural o el seu alineament. Què passa? Que llavors el flux d'informació que surt del sistema nerviós central cap a la resta del cos i viceversa, de la resta del cos cap al sistema nerviós, aquest flux d'informació es veu interromput o es veu parcialment minvat. Què fa el quiropràctic? La quiropràctica col·loca o recol·loca i restableix la mobilitat en el sistema nerviós a través de les vèrtebres perquè la pròpia intel·ligència innata que en diem nosaltres del cos, que és la que cura qualsevol cosa, des d'un tall fins a un os, pugui fer funcionar l'organisme en un 100% del seu potencial. El mètode de la quiropràctica pot ajudar els pacients en diferents àmbits. Principalment a disfuncions de l'esquelet, musculoesquelètiques, mal d'esquena, el que diem mal d'esquena, mal d'articulacions, però el que es fa és que al millorar la intel·ligència innata de la persona se solucionen molts problemes que no són simplement els articulars. Es poden tractar temes digestius, temes de son, temes d'estrès, temes de glàndules endocrines, temes de glucèmia... El públic a qui va dirigida la quiropràctica engloba totes les edats, des de 0 fins a 100 anys, i fins i tot els animals hi tenen cabuda. El públic objectiu de la quiropràctica és tothom. Quan dic tothom, des del nadó recent nascut, que ja neix amb un traumatisme a conseqüència del part, tots els nens s'haurien de fer un ajust quiropràctic només neixen, fins a 80, 90, 100 anys, és igual. Esportistes milloren molt més el seu rendiment, també ajusta cavalls, gossos, gats, de fet tot l'organisme que tingui sistema nerviós. Les correccions les fem a través del que es diu un ajust vertebral i determinades correccions específiques. Són correccions indolores, són ràpides, són molt precises i es fan amb les mans o amb un estri especial que hi ha, que també és totalment indolor. Amb els 3 mesos que porta Olot, la Gemma mira el futur amb il·lusió i amb ganes de millorar el benestar dels olotins i olotines a través dels seus coneixements. Al carrer dels Sastres número 13 trobem la botiga Andròmines, un establiment que porta 9 anys apostant per les joguines de sempre. Aquí al carrer dels Sastres ara farà 5 anys que estàvem. Vam començar el 2008, estàvem al carrer Ballaina, i llavors, per qüestions d'espai, vam decidir de canviar de local i vam trobar el local aquest del carrer dels Sastres. La idea de negoci va sorgir el 2008 en un dinar familiar, i és que Andròmines és un negoci que l'han tirat endavant dues germanes. Fruit d'un dinar familiar, vam veure que hi havia una mancança d'aquest tipus de producte aquí a la comarca i ens vam llançar una miqueta a la piscina perquè tampoc havíem fet mai cap aquest tipus de feina. Sí que estàvem a la branca educativa, però bueno, no com a comercials, diguéssim, no? I llavors, a base d'anar fent recerca de diferents marques, i vam anar veient que hi havia productes molt potents i que eren basats en pedagogies més nòrdiques, molt diferent del que estem acostumats amb els bombardejos de la televisió, i bueno, són un tipus de productes molt diferents. Són joguines educatives, amb una estètica molt bonica, amb uns productes molt nobles, materials com per exemple la fusta, roba, cartró, però sempre materials també molt nobles, molt reciclats,
bueno, un tipo de joguina, sí, amb un disseny molt ben pensat i pedagògicament parlant, amb unes funcions molt determinades per ajudar en el desenvolupament dels nens i nenes. El públic que més freqüenta la botiga Andròmines són pares i mares que busquen joguines pels seus fills, però no exclusivament. El nostre públic principal és la mama, d'alt, perquè nosaltres oferim productes des de bebè fins a quan ja són més grans, no? Fins al joc de taula, inclús fins a 99 anys, perquè molta gent ens diu, no?, que per avis també estan molt ben pensats, perquè anem perdent facultats, llavors també estimula molt això, la memòria, la precisió per agafar coses, el tacte, l'estratègia, visualment la coordinació amb els ulls i les mans, perquè ja es posen en marxa molts factors i molts mecanismes del cervell que a totes les edats poden abarcar-ho. Animem també els pares a que vinguin, perquè majoritàriament són mames, però també tenim un col·lectiu de pares que cada vegada més s'involucren també en l'educació dels seus fills, que sempre hi ha la dita aquella, no?, que el bebè és molt de la mama, però que ara avui en dia, gràcies sí. a Déu, està canviant i bé, que els pares també s'involucren molt i també cada vegada més tenim papes també que venen a triar joguines pels seus fills. Amb la seva experiència en l'àmbit educatiu, la Carme i la Dolors porten a terme un tracte personalitzat amb els seus clients per tal de trobar la joguina més adient. Nosaltres també assessorem molt amb les edats, sobretot, perquè sí que sempre ens solem avançar molt amb l'edat que trien la joguina pels nens. Llavors nosaltres intentem sempre d'assessorar, que no s'avancin, d'agafar el tipus de producte adequat per l'edat i per lo que ells veuen o les necessitats de l'infant. Les idees de negoci poden sorgir en els moments més inesperats. En el cas d'Andròmines va ser en un dinar familiar, que de moment ha configurat una empresa amb 9 anys de recorregut al seu sector i tot indica que amb camp per córrer. Al carrer dels Sastres, número 10, hi trobem la Sastreria Plana, un establiment que va ser fundat el gener de 1978 i sempre ha estat situat al mateix lloc. L'Antoni sap confeccionar qualsevol tipus de peça de vestir i sempre ho fa adaptant-se a les mides dels seus clients. Bàsicament fem roba de vestir, a mida. O sigui, nosaltres fem tot a mida. Pot ser pantalons, pot ser armilles, poden ser americanes, abrics, trajos... I tot el que és la roba a mida la fem tota. Venem la roba, tallem, ho fem ja, prenem la mida, tallem, ho fem directament, fem una primera prova, llavors, que és bàsic per mirar els aploms i d'això, fem una segona prova, que el client llavors ens pot orientar si és la idea que ell tenia, i llavors quan està abans de planxar, fem l'última prova, el planxem i el traiem. Tot això és un procés que és lent, és llarg, hi ha gent que ha de ser ben bé una persona que té una idea o que li agrada vestir mida, perquè si no el troben feixuc. Anem a veure la traça de l'Antoni treballant amb la màquina de cosir. Sastreria Plana també retoca i arregla roba diversa. A vegades ve gent amb trajos que agafants que són fets, nostres i d'altres companys de feina, que llavors has de retocar i també ho fem. Els tipus de clients de la Sastreria Plana acostumen a ser homes amb una mitjana de 40 anys. Normalment és a partir dels 35-40 anys. Llavors la gent o ve aquella persona que ha vist una cosa per internet o per la tele i ens porta el dia i diu, voldria això, i llavors una cosa determinada els hi fem. El tracte individualitzat i la precisió amb què s'ajusten les peces de vestir als clients, sumat als seus 39 anys de recorregut, fan de la Sastreria Plana un referent a la comarca del seu sector. Al carrer dels Sastres número 1 hi trobem el forn de partesà Panàsia, un establiment amb 10 anys de trajectòria en aquest carrer Olotí. Ara aquest mes precisament fa 10 anys que estem al carrer dels Sastres i doncs, bueno, nosaltres l'obrador el tenim a Vall de Bianya, però a la botiga doncs, vam apostar per muntar la botiga aquí a Olot i doncs, ara aquest mes fa 10 anys que estem al carrer dels Sastres. El meu pare va començar a fer de forner, quan ell tenia l'abans es treballava molt jovenet, tenia 13 o 14 anys, i va vindre a treballar a forns que eren coneguts d'aquí a Olot, com pot ser Can Coll de Carrera, que era el forn del Carme, o hi havia un forn allà a la casa dels Nassos, que es deia Can Reveig, i després ell, doncs, quan va poder, va agafar el forn de pa que hi havia al costat de la fonda de Calanàsia, i doncs els seus inicis va començar allà a fer pa. I llavors va agafar la fonda de Calanàsia, d'això ens ve el nom de Panàsia,
A Panàsia treballen en productes naturals i amb un llevat mare elaborat fa temps pel pare de l'Esteve. Nosaltres fem un tipus de producte, doncs, treballem sempre amb, intentem treballar amb productes naturals, sense cap tipus de producte químic, i bueno, utilitzem llevat mare, un llevat mare que tenim ja que és dels nostres pares, vull dir que és, té traces d'antics, i després doncs, només treballem amb llevadura fresca, llevat mare, i bueno, lo típic, farina de qualitat i una mica de sal, que és l'única cosa que... i aigua, clar. Dins del seu ventall de productes confeccionats amb diferents blats, també destaquen la bolleria i el pastís de poma. Fem el pa blanc, que és el pa de pagès, que és un tipus de pa, doncs, ja dic, que això és una miqueta doncs, molt peculiar. Després fem pans de cereals, fem alguna de bolleria senzilla, com poden ser brioixos, poden ser panets de Viena, poden ser coques. Fem alguna també de... fem algunes tartes, fem una cosa que ens caracteritza bastant, que és la tarta de poma tatent, que és molt bona també, que és una tarta de poma amb sucre cremat, i aquesta la fem els caps de setmana. I bueno, fem galetes també, vull dir, fem diverses coses doncs, relacionades amb el món de la fleca i el pa. El públic d'aquest forn de pa és majoritàriament de la ciutat d'Olot. Aquí ens ve a buscar pa doncs, gent de... normalment tenim molta clientela d'Olot i les Rodalies. Són gent que, bueno, són clients de fa temps, hi ha clients que també són... no ens dediquem, o sigui, per qüestions que estem aquí, doncs no hi ha masses passants, són més clientela d'Olot. Gent que li agrada el pa que fem nosaltres, que és un pa com s'elaborava abans, un pa és una mica més amassat, que és una miqueta més amassat, però bueno, és el tipus de pa que fem nosaltres. L'obrador de Panàsia es troba a la vall de Bianya i té 60 anys d'història.